Molt bon dia a totes i a tots i moltes gràcies per la vostra assistència. La vostra assistència, una part, diguéssim, presencial i molt bona part, diguéssim, dels assistents en aquesta jornada de forma telemàtica. Ja veieu que jo finalment, doncs, que havia d'estar doncs, aquí a la havia d'estar a la jornada, també m'he tingut que connectar telemàticament per qüestions sobrevingudes que, bueno, podeu entendre que aquests dies, doncs, amb els canvis que hi ha hagut, etc., doncs, diguéssim, comporta. Bé, en tot cas, el que sí que voldria és fer una benvinguda i una mica la presentació d'aquesta jornada, que és una jornada pel que fa, diguéssim, al Pla Director Urbanístic de les Activitats de Càmping, amb els municipis, o sigui, amb els... d'una banda, pel que són els càmpings preexistents i també pels que són càmpings de nova planta. I en tot cas, dius que bueno, aquest és un pla, ja n'hem parlat alguna vegada, és un pla director, és un instrument de govern, no?, que vam posar a disposició per tal, diguéssim, de desenvolupar tota la temàtica de càmpings. De fet, és un pla que sobretot voldria recalcar que s'ha fet des del diàleg amb el sector. D'aquí que avui, doncs, veieu que és una jornada, diguéssim, que es fa, doncs, a un càmping de Sant Pere Pescador, i es fa, diguéssim, també, doncs, amb la Federació Catalana de Càmpings, i també vull agrair la col·laboració de l'Associació Catalana de Municipis a través de la seva fundació, doncs, de municipal del territori. Bé, aquest, us deia, s'ha fet des del consens i sobretot hem mantingut un diàleg molt obert durant tot aquest període d'elaboració amb el sector del càmping català, que ha servit doncs, per assolir un consens en els punts bàsics. No? Uns aspectes que ens han permès acabar de donar forma en aquest pla director i fer-lo sobretot millor. No? Però aleshores, què pretén aquest pla director? Bé, aquest pla director el que pretén, en síntesi, és la nova norma, vol fixar una nova norma que ordeni la implantació d'aquests establiments, buscant que es faci d'una manera això, sostenible, tant des del punt de vista ambiental, social com econòmic. No? De fet, diguéssim, abans de tirar endavant aquest pla director, tenim tota una història, diguéssim, tots uns antecedents, que de fet hi havia una certa indefinició legal sobre com s'han d'instal·lar els càmpings en el sòl no urbanitzable. No? De fet, jo sempre dic que en la legislació urbanística, quan parla dels càmpings, doncs hi ha només dues premisses. No? Doncs que ha de ser un sòl no urbanitzable i que s'ha de desenvolupar a través d'un pla especial. Perdó, tres. I la tercera, que el planejament urbanístic municipal, diguéssim, ha de reconèixer l'ús. No? Per tant, en fi, cal tenir present que amb el temps els càmpings han passat de ser establiments amb serveis això molt bàsics per allotjament de tendes de campanya, caravanes, durant períodes curts de temps i oferir unitats, o sigui, ha passat a oferir això unitats d'allotjaments fixes o semimòbils a les quals se sumen caravanes o tendes també permanents. No? A més, amb el temps s'han incorporat infraestructures i serveis, com ara piscines, animació, en fi, diferents tipus d'equipament propis de la ciutat de vacances que busquen això, atraure usuaris més per la seva oferta que per l'atractiu de l'entorn natural on s'ubica. No? I l'activitat acampada es complementa amb l'existència d'aparcaments de pagament, àrees d'acollida de caravans, etc. No? Tenint en compte més que els càmpings són recintes tancats amb incidència sobre el paisatge, sobre l'estructura territorial del sòl. No? Aquest pla director s'ha fet entenent que els càmpings són una activitat econòmica de primeríssim ordre. Molt bé, doncs, en fi, tampoc no vull allargar gaire més, perquè, de fet, la jornada d'avui l'interessant ve a partir d'ara, sobretot amb el que és l'explicació del contingut d'aquest pla director, però també, sobretot, diguéssim, el torn obert de paraules. Aquest és un espai molt important del qual, doncs, bé, diguéssim, doncs, segur que doncs, alguns de vosaltres podreu exposar, podreu posar sobre la taula elements que us generen dubtes, que generen
generen, doncs, en fi, aspectes interpretatius. No? De fet, aquesta jornada ho fem per això. Ho fem doncs, per parlar del pla director, per explicar-vos per què hem fet aquest pla director, què diu el pla director, com interpretem aquest pla director, però sobretot és una jornada que s'ha adreçat a tot el món municipal per tal, diguéssim, doncs, això de que qualsevol dubte, qualsevol qüestió interpretativa, doncs que, en fi, qualsevol comentari que hi pugui haver, per suposat, doncs ens el pugueu fer arribar i tot allò que puguem aclarir aquí, doncs, molt millor. No? En fi, jo tampoc, torno a dir, veig que això havia estat una mica així accidentat. Jo no voldria, diguéssim, doncs, acabar aquesta primera part, doncs, novament, agraint, sobretot, doncs, a Miquel Gotanega, com a president de la Federació Catalana de Càmpings, per la, diguéssim, l'organització d'aquesta jornada. També en Sergi Penedès, com a secretari adjunt de l'Associació Catalana de Municipis, que també doncs, intervendrà i també ha col·laborat amb l'organització, diguéssim, d'aquesta jornada. Demanar-vos això, en fi, excuses per l'endarreriment de l'inici de la jornada, també excuses per aquestes interrupcions que hi ha hagut, espero que no tornin a succeir, i, per tant, doncs, desitgem-vos una molt bona jornada i esperant doncs, que, en fi, si cal, doncs, en tornarem a fer, si cal d'aquí un temps, alguna nova jornada, sobretot tenint en compte doncs, l'alt valor que té aquest pla director que fixa doncs, això, les directrius de com s'han de poder aplicar en els nostres planejaments urbanístics, com hem de poder desenvolupar doncs, aquesta importantíssima activitat del sector del turisme. Moltes gràcies i bon dia. Moltíssimes gràcies, director general. Gràcies, alcalde de Sant Pere, per acompanyar-nos. Rosa, moltes gràcies per acceptar fer aquesta jornada. També tenim aquí el seu secretari general, Sergi Penedès, que ens acompanya. Moltes gràcies a tots, perquè realment estem davant d'un projecte que jo diria que és modèlic, no? I és modèlic per la manera que s'ha fet, no? Perquè amb la Rosa Vilella i amb l'Agustí Serra i amb el mateix conseller en el seu moment, amb en Damià Calvet, ens vam reunir el 2018 i des de la conselleria se'ns va manifestar la voluntat de fer aquest pla director de càmpings de Catalunya. No? I jo tinc que dir que ha sigut modèlic perquè, tot i que quan es fa un pla d'aquestes característiques no es poden contentar totes les parts, és molt difícil que totes les parts es contentin. El sector sempre anem a màxims i l'administració doncs, té uns altres límits, però jo crec que la manera que hem treballat conjuntament amb el Departament i la Federació Catalana de Càmpings ha sigut un treball exemplar. No? Hem estat dos anys, hem fet més de 100 reunions i hem dedicat milers d'hores persona per fer aquest projecte, no? I amb tècnics de les dues parts, tant de la Conselleria de Territori com de la Federació Catalana i, com a mínim, hem pogut aconseguir, jo crec que som l'únic sector de Catalunya, l'únic sector turístic que tenim un pla director propi, eh? I fruit d'un treball conjunt de la Conselleria i de la Federació Catalana, que a més, tinc de dir que ha sigut un pla que ha ajudat a reforçar la Federació Catalana, perquè en aquest moment la Federació Catalana és l'única veu del sector del càmping a tot Catalunya, amb la qual cosa això és important. Tenim aquí la subdirectora general de Turisme, la Martínez, i encara fa una estona en parlàvem, no? Vull dir que el fet que el sector s'hagi pogut unir i hi hagi hagut una sola veu per fer aquest projecte ha sigut molt important. Nosaltres acabem ara de fer una comissió de seguiment d'aquest pla director
i on estem treballant ja i abordant temes importants i buscant solucions importants per al sector. No? Jo aquí només m'agradaria, no sóc urbanista ni vull entrar en detalls del pla general, però sí que m'agradaria, aprofitant que hi ha molts tècnics d'ajuntaments, hi ha regidors, tenim aquí que ens acompanya la regidora de turisme de l'Ajuntament de Castelló d'Empúries, que no conec a ningú més, però ella sí que la conec i sé que és aquí. Crec que és important recordar el que representa el sector del càmping, perquè hem de ser conscients de que som un sector molt potent i molt important pel país. No? O sigui, Catalunya sí que té, en aquest moment estem parlant de 351 càmping, potser hi ha una altra, una baixa o una altra, però estem parlant de 350, 355. Però estem parlant d'un sector que aglutina al voltant de 300.000 places d'allotjament a Catalunya. I un sector que en el seu moment, en molts casos, ens semblava que era un sector efímer, no? En molts casos pensàvem que això és un càmping, bueno, ara això és un càmping que estarà 10 anys aquí, després això, aquest càmping desapareixerà, s'urbanitzarà, això ja no és així. O sigui, avui el sector del càmping a Catalunya, i concretament a les comarques de Girona, hi ha càmpings que fan pràcticament 70 anys que existeixen. I càmpings en aquest moment amb 60 i amb 50 anys n'hi ha moltíssims, no? Amb la qual cosa, això és un sector que ha arribat per consolidar-se i per ser un sector que a Catalunya lidera el sector turístic. O sigui, fa molt pocs dies presentàvem el balanç de temporada turística, no? I un dels sectors líders a les comarques de Girona amb ocupació, els turistes. I a més, estem parlant d'un sector que mou al voltant de 20.000 llocs de treball directes en temporada alta. I un sector que genera al voltant de 20 milions de pernoctacions a Catalunya. Amb la qual cosa, és molt important que aquest sector és un sector viu, un sector molt i molt dinàmic, i que en aquest moment és el sector a nivell d'allotjament que més prestigi està generant a Europa, perquè avui els millors càmpings d'Europa són a Catalunya. És molt important que s'hagi fet aquest pla director. I és molt important que s'hagi fet i que realment és molt important que aquest sector, que és un sector viu i un sector molt dinàmic, pugui continuar avançant. O sigui, nosaltres no podem, o sigui, és difícil arribar a la situació que té. O sigui, el 80% del best càmpings d'Espanya estan a Catalunya. Però per continuar siguent best i per continuar liderant això, necessitem poder continuar millorant. I des d'aquí es va demanar aquesta jornada molt concretament perquè des del departament, i tinc que agrair moltíssim tant a la Rosa com a l'Agustí, que hagin acceptat fer aquesta jornada per poder resoldre dubtes. I per poder resoldre dubtes perquè som un sector que hem de continuar avançant, hem de continuar creixent i necessitem solucions ràpides. No podem esperar, o sigui, no podem esperar un any per posar les plaques fotovoltaiques. No podem esperar un any per renovar els sanitaris. O no podem esperar dos anys o tres anys per fer-ho. Això no pot ser. Per què? Perquè els nostres competidors van molt més ràpids que nosaltres. I hem de ser conscients d'allà on estem i per això hem demanat, i aquest matí estic molt content perquè hem fet una reunió amb un tema que ens preocupa i que l'hem tractat molt a fons, que és el tema de la inundabilitat. No? En aquest moment, amb la Rosa i amb els companys que estàvem allà, amb en Josep Maria Lázquez, que ens estava acompanyant, i amb la subdirectora de la Turisme, i amb tots hem abordat aquest tema, perquè realment poder solucionar els temes d'inundabilitat als càmpings és un tema molt important. I hem de buscar solucions àgils i ràpides, perquè molts càmpings estan en zona inundable, i aquí
Hi ha molts tècnics d'Ajuntament que ens estan escoltant. Sabeu que és un tema greu, que ens preocupa. I molts càmpings amb petites actuacions passaran de ser inundables a no inundables. No? Vull dir que per això creiem que és tan, tan important aquesta jornada, creiem que és tan important que els que tinguin dubtes que els plantegin i que sobretot es pugui fer un bon desplegament d'aquest pla director. Hi ha temes molt importants, hi ha temes que en aquest moment hi ha molts ajuntaments que encara no han adaptat el seu pla general. Ja no parlem del pla director, parlem del Terús, que ho porta no sé quants anys. Vull dir que, jo crec que l'èxit en aquest moment per Catalunya continuï sent una destinació líder a Europa és que hi hagi molta més complicitat entre el sector públic i el sector privat. Això, amb la Conselleria Territori, ho hem aconseguit i hi ha una comunicació en aquest moment molt fluida. Tinc que agrair a tots els serveis tècnics aquesta complicitat i aquesta manera d'ajudar, però vull dir que també ho demano que els ajuntaments que agilitzin les tramitacions i que realment aprofitin aquestes jornades per sortir a dubtes i que es marqui un protocol d'actuació uniforme arreu de tot. Jo no tinc que dir res més, vull dir que moltíssimes gràcies a la família Sunyer que ens aculli amb aquesta jornada. Vam demanar aquesta jornada es fes i es fes en un càmping. I dic que queden moltíssimes gràcies per posar totes les facilitats perquè sigui així. A Sant Pere, que ens aculli, i a tots els que esteu aquí, gràcies per poder dedicar aquest temps al sector, perquè som un sector dinàmic i un sector que té ganes de continuar creixent qualitativament. Ara es parla de sostenibilitat com a eix, no? I es parla que el turisme del futur ha de ser sostenible, digital. El sector del càmping fa molts anys que és sostenible. I avui estem liderant el sector turístic amb sostenibilitat. O sigui, estem parlant d'aquella càmping que fa 25 anys pràcticament que tenen temes. Càmpings, més del 40% de les places dels càmpings de les comarques de Girona estan sota algun o un o altre distintiu a nivell ambiental. Vull dir que el sector té ganes de continuar fent les coses, de fer-les bé, i creiem que una jornada com aquesta ens pot ajudar a continuar amb llums. Gràcies. Anna, amb els agraïments tant de l'Agustí Serra, que puc sentir, de l'Hotel de Tenebra, per Manuel, amb els agraïments per l'organització de la jornada, potser afegir també tots els tècnics que ho han fet possible, i senzillament uns comentaris. Bé, bon dia a tothom que sou aquí a la sala i les més de 100 persones que hi ha connectades. Jo crec que amb la suma tenim gairebé la majoria dels ajuntaments que tenen càmpings connectats, perquè dels 351 càmpings, els ajuntaments, vull dir que enhora penso que la jornada té interès. I és aquest el comentari que vull fer. És a la primera comissió mixta de seguiment del PDU van sorgir per part de la Federació Catalana de Càmpings unes inquietuds o fins i tot una necessitat d'aquesta jornada, diguéssim, de parlar amb els tècnics. És molt que quan s'han d'actuar als càmpings hi ha una mica d'heterogeneïtat amb la interpretació del PDU. Per tant, convindria fer-li dubtes, posar-nos d'acord. I des de l'Associació Catalana de Municipis sempre m'ha comunicat de ser útils a tots vosaltres, de fet, tots els ajuntaments són socis. Per tant, amb la voluntat de ser útil, hem col·laborat amb aquesta jornada i això no acaba aquí. És a dir, després d'aquesta jornada, qualsevol dubte, tenim canals oberts, com sempre sabeu, truqueu-nos, mirem d'ajudar-nos. Hem creat un equip per treballar temes ambientals, territorials, urbanístics. I aquest és el comentari que voldria fer per si alguns de vosaltres no us ha arribat prou la informació que tenim. En rebem tanta. Sabeu que existeix els acords marc de l'Associació Catalana de Municipis. Els vostres ajuntaments segur que ho saben, si no sabeu què. I n'hem creat de nous acords marc per oferir serveis en temes ambientals, de territori i urbanístics. És a dir, allà on no arribeu
vosaltres, em refereixo als tècnics, alcalde, regidora, em refereixo als tècnics, allà on no arriba a vosaltres o no arriba al vostre Consell Comarcal o la vostra Diputació, l'ACM ha creat un equip per arribar-hi, per assessorar-vos, per acompanyar-vos, per fer gestions, diguéssim, però també un acord marc. És a dir, per posar exemples molt concrets, abans de mi que el Botanic parlava d'estudis d'inutilitat o d'adaptar el pla general al PTU o temes de plans especials, etc., plans de documentació, etc., etc., etc. Tenim fet els acords marcs, és a dir, teniu fetes les licitacions, tenim per cada servei no un adjudicatari únic, sinó una llista d'adjudicataris, us hi podeu adreçar, us podeu adherir a l'acord marc i, per tant, ja no són només aquells acords marc de productes que coneixeu, o d'energia o d'assegurances, sinó també de temes territorials, ambientals i urbanístics. Us animo a que entreu a la nostra pàgina, us mireu i segur que ho podeu fer, us pot ser útil. I si no, trobeu-vos, com deia abans. Res més, senzillament això, insistir en que molt contents de col·laborar. A vegades es parla molt de la col·laboració pública o privada, però també existeix la col·laboració pública o pública, diguéssim, entre... I molt contents de col·laborar amb la Direcció General d'Ordenació de Territori, Urbanisme i Arquitectura. No sé si encara es diu així, però jo, en general, no sé quin nom té avui en dia, però en tot cas... I el vespre tenia... Exacte, i el vespre tenia aquest nom, per tant, soc un animal de costums i ho dic així, i la Federació Catalana de Càmpings, que no ha canviat de nom. Molt bon dia a tothom i entrem en matèria i comencem. Molt bon dia, moltes gràcies també a la Federació per facilitar-nos aquest lloc i per organitzar, ajudar-nos a organitzar aquesta jornada. La veritat és que el Pla Director de Càmpings també va tenir un procés participatiu important i en el qual alguns dels que sou aquí es va participar i és veritat que després en el procés de redacció la Federació ens hi va col·laborar molt. I és veritat que segurament, com que és un document que agafa tot Catalunya, doncs a vegades costa arribar a tots els ajuntaments i poder explicar el document. Per tant, jo crec que ara que el document està aprovat és important que es facin jornades perquè els ajuntaments en sigueu més coneixedors, perquè tots els dubtes puguin ser resolts, però segurament també perquè aquest document vagi implementant-se a poc a poc i puguem anar avançant amb tots els temes dels càmpings, que moltes vegades són complexes en alguns municipis. Com que el que se'ns ha demanat és una mica fer una explicació general de tot el pla director, ara els farem l'explicació aquesta, i després entrarem més concretament en tot com adaptar-hi els càmpings i els municipis que ja tenen càmpings preexistents. Per tant, us farem una explicació una mica llarga, intentaré que sigui àgil perquè no sigui molt pesada i que faci les quatre pinzellades del document per després també poder deixar una estona llarga per frets i preguntes i per tots els dubtes que puguin sortir. Per tant, entraria directament a l'explicació del que és el pla director. És un pla director que agafa tot Catalunya, per tant, ordena totes les activitats vinculades en el món del càmping, no només els càmpings, també els aparcaments, d'autocaravans, de llarga durada i altres activitats. Ordena, per tant, aquestes activitats complementàries, les àrees d'acollida d'autocaravanes i també altres activitats d'acampada, que són molt menors, però que també ens semblava que eren important ordenar-les, perquè hi havia altres normatives, com és la normativa juvenil, les àrees d'acampada juvenil i l'equipament juvenil, que anaven amb una altra normativa i que no estaven ben acollides dins el que era la llei d'urbanisme. I, per tant, ens semblava que si la llei d'urbanisme no hi feia referència, el pla director de càmpings era important que l'inclús. I també genera la nova activitat, que serien les àrees naturals. L'objectiu és garantir aquest encaix territorial i urbanístic, sobretot per les noves activitats. Entendre que els càmpings, quan es col·loquen al territori, s'hi han de col·locar ben col·locats. Establir aquestes previsions, mantenir en els càmpings majoritàriament aquest caràcter dels espais oberts, aquest caràcter del sòl urbanitzable, i fixar també aquests objectius de qualitat en aquestes intervencions. El marc normatiu, òbviament, són aquestes lleis d'urbanisme, les normes d'ordenació territorial, els estudis d'impacte paisatgístic i també com a temes d'entrada nosaltres tenim l'evolució dels establiments de camp i un anàlisi territorial ben fet de què és el que tenim avui en dia. Com ha dit el president de la Federació de Càmpings, a Catalunya hi ha de l'ordre de 351 càmpings, sempre diem 351 perquè a vegades ens atacen, després ens surt un altre i sempre estem al 351, no sé si estem a 55, però aquest
acostumem a ser molt estable. No és un món que vagi creixent molt el nombre de càmpings. Sí que és veritat que ens surten àrees d'acollida d'autocaravanes que a vegades són càmpings, que van una mica més enllà del que haurien de ser, que els diríem un nom i hauríem de dir-los l'altre nom. Però tenim un nombre molt estable de càmpings situats majoritàriament a la costa. Com veieu en aquest mapa d'aquí, la majoria estan situats a la costa, tots amb llanets de primera línia de mar, però també en tenim molts a muntanya i, en canvi, tenim molt pocs a la barcaça de Lleida, després de 4. Per tant, tenen una distribució diferencial. També és diferenciat el nombre de places que tenen. Hi ha un pila de càmpings que tenen moltes places i moltes unitats d'acampades, però també situats a la costa, i tenim models diferents de negoci. No és un negoci que sigui homogeni. Hi ha models que són molt de natura, en el qual el càmping gairebé ni es veu quan et mires una foto aèria, i models que generen doncs, una densitat més àmplia i una quantitat de serveis també més àmplia. Per tant, tenim models de negoci, de mides de negoci, molt diferents depenent del territori on som. El pla director què fa? El pla director els ordena a tres nivells. Des d'una escala territorial, quin és el lloc de Catalunya a nivell territorial de condicions i de col·locar-se, amb una escala local, amb una escala municipal, quins són els condicionants que s'hauria de mirar un ajuntament a l'hora d'ordenar com vol els seus càmpings de futur, i amb una escala de projecte, cada un dels establiments, quan es col·loca, què és el que ha de tenir. I, per tant, treballa amb aquestes tres escales de treball. Què fa el pla director? No inventa gaire. Jo sempre ho dic, no inventa gaire. El que ha fet és agafar tot el que tenim a la llei i en els plans territorials i escriure un junt pel que fa als càmpings. I, per tant, no és que inventi grans coses, sinó que el que fa és ordenar el que s'ha de fer quan es parla de càmpings. Per tant, aquest és una mica la filosofia del document. Fa una cosa novedosa, que és establir unes àrees geogràfiques on tingui sentit actuar d'una manera humana. Què veiem? I ja ens ho va dir el director del sistema costaní. Tenim, i ens ho diu l'informe del CACA, del Consell Assessor de Desenvolupament Sostenible. Tenim el litoral molt pressionat per creixement de població i per altres temes, no especialment pels càmpings, però també ells que estaven tots col·locats al litoral. I, per tant, entenem que hauríem de desincentivar col·locar més coses al litoral, en general. No només càmpings. I, per tant, desincentivar el litoral. El sistema costaner aquí havia sigut molt clar i, per tant, en aquí poc marge tenim de maniobra, però sí que el litoral l'entenem més enllà d'aquests 500 metres. En canvi, sí que veiem que a les planes interiors hi ha molt pocs càmpings aquí i hem de poder-ho incentivar, i a les àrees de muntanya. Per tant, distingim una zonificació diferent. I afegim una quarta zonificació que són els micropobles. Tenim un nombre molt gran de pobles que tenen menys de 500 habitants i que estan condemnats a desaparèixer aviat. Així com a la costa i a moltes parts de Catalunya han crescut un 25% els últims 20 anys, hi ha 122 municipis de Catalunya que han perdut un 20% de la població els últims 20 anys. I, per tant, tenim realitats molt diferents. I, per tant, els micropobles que tenen possibilitats de desaparèixer, estiguin una mica o que estiguin, també entenem que li hem de fer un tracte diferenciat perquè hem d'incentivar que hi passin coses per evitar aquest despoblament. A partir d'aquí, doncs, el pla estableix aquestes coses que ha d'establir. Doncs, si estem en protecció preventiva del pla territorial, t'hi pots posar més. Si estàs en protecció especial, t'hi has de posar menys. Si estàs a muntanya, com hem dit, que volem incentivar un micropoble en protecció especial, podem ser una mica més permissius. Quan estem al litoral, no som gens permissius perquè, evidentment, que hauríem d'anar-ho aturant. Per noves implantacions, sempre estem parlant aquí de les noves implantacions perquè els plans es fan a futur. El que ja hi és i ara veurem com ho trobem. Altres coses que estem parlant, doncs com menys protegit sigui el territori, més t'hi pots posar, com més protegit és el territori, menys t'hi pots posar. Com més protegit ambientalment és el territori, menys dens ha de ser el càmping, com menys protegit és el territori, més densitat pot tenir. Aquests models que hem vist en diferents abans. Els models de negoci adaptats a la natura destaulen en una estada més protegida per mirar d'interferir-la menys. Els més densos els hem de col·locar en aquells territoris menys protegits. Això era l'escala territorial. Només ens diu aquestes quatre coses, que són d'obligat compliment, però ja ho són en els plans territorials, ja ens ho estan explicant tot això. Quan entrem a l'escala local, l'escala local són els deures pels ajuntaments. Què fa un director? Un pla director té determinacions d'aplicació directa a l'escala territorial, però després, quan arriba a l'escala municipal,
òbviament, l'autonomia municipal amb el planejament urbanístic l'han d'assumir els ajuntaments. Per tant, el que fa el pla director és donar directrius per quan els planejaments municipals planifiqueu com heu de col·locar els càmpings al vostre terreny. I aquí hi ha una segona novetat. La primera novetat era aquestes àrees geogràfiques que volíem incentivar, desincentivar, aquí n'hi ha una segona, que és un canvi de xip, en el sentit de intentem col·locar els càmpings nous, no que hi cap a la meva finca, com col·loco millor el meu càmping, que és el que ens estem trobant sempre quan treballem amb sòl urbanitzable, com col·loco que jo vull fer un càmping a casa meva, quina és la millor manera que faig menys mal, com l'adapto paisatgísticament, si n'he d'apartar. Sinó que demanem és que els planejaments municipals es pensin a on han d'anar col·locats els càmpings. I que llavors els senyors de la Federació de Càmpings, quan vulguin obrir un nou negoci i vulguin buscar, busquin el territori adequat pel càmping i no és aquella finca que tinc jo que m'hi puc col·locar. Per tant, girem una mica la manera de fer en el sòl urbanitzable. I busquem quin és el lloc. Per fer això, què demanem? Doncs tot allò que ens demana la lògica i tot allò que ja ens demana el planejament. Que si el model turístic local, doncs si ja tinc molts càmpings, potser que no m'hi posi, si tinc un territori molt abrupte, molt protegit, molt no sé què, potser que faci negocis més petits, que si tinc un municipi de 500 habitants, potser que no faci un càmping de 5.000 places, perquè multiplicarà per 10 el que tinc. Per tant, el municipi s'ha de plantejar quin tipus de càmpings vol i on. Potser hi ha un lloc que té més lògica que sigui d'una manera i un lloc que sigui d'una altra. Els municipis també són diversos, Catalunya és diversa i cada municipi és divers. Mirem que sigui compatible amb les estratègies de creixement, que estigui adaptat. Si tenim sòl preventiu, doncs anem cap allà. Si no el tenim, segurament ens hem de posar el de protecció especial. Però mirem el nostre municipi, preservem el paisatge. No anem a col·locar el càmping en aquells horts, en aquell lloc que tots anem a passejar i que resulta que anem a fer l'aplec d'estiu, que ara no hi podrem ni passar. Al final és un recinte que moltes vegades és tancat i per tant hem de veure on es col·loca i per tant posem totes aquelles coses que ja sabem. Aquí sí que inventem poc, però que les hem anat escrivint perquè tenen lògica. Els valors naturals, si són llocs inundables no ens hi podem posar, si són llocs en pendent ens hi podrem posar sempre que estiguem a muntanya i hi hagi molt de pendent, perquè per exemple, si mirem la Vall d'Aran, el sòl planer és un 1%. I aquell sòl també s'hi vol posar tothom. L'hem de tenir per pastures, l'hem de tenir per creixement urbanístic, l'hem de tenir per no sé quantes coses, potser allà sí que té sentit que ens posem al terreny pendent. Per tant, hem anat mirant i hem anat buscant la diversitat de Catalunya per posar les condicions diferents a cada lloc. Imaginant-nos el que dèiem, les relacions de veïnatge, si tenim càmpings, si tenim granges, si tenim altres coses, també d'una mica de gra gros, com les volem? Les volem juntes o les volem separades? Que els municipis us ho plantegeu quan ho veneu els càmpings. No ens limitem a dir aquí calen càmpings i aquí no, sinó per què i com. I una mica això és el que demana el pla director, que hi hagi una mica de feina de pensar-se aquí. Introdueix un tema també una mica més nou. Quan ens diuen els plans territorials que ens hem d'adaptar a la matriu biofísica del territori, això ho traduïm una mica, traduïm aquesta frase que diuen els plans territorials. I hem fet un petit estudi que l'hem deixat a la memòria, vam treballar molt, vam anar molt amunt i avall, si posàvem un límit de superfície de màxim als càmpings o no, i al final vam parlar d'adaptar-se a cada territori segons la seva naturalesa, segons la seva matriu física. Què vol dir això? Doncs vol dir que hi ha territoris, i aquí hi ha una imatge, jo la veig molt malament perquè estic contra llum, però vosaltres la teniu, potser també una mica millor, potser també esteu contra llum, a la deu més veu que més bé a casa. Però les unitats de paisatge i el territori, quan estem propers a un riu, les finques són molt petitetes, hi ha aquells juntets. Si estem a Lleida, en el Sacà, les finques són molt grosses. Si estem en finques de regadiu, són més petites. En llocs on hi ha molts camins, la Catalunya vella, Girona, tenim molts petits pobles i tot molt triturat. Segurament les implantacions que ens hi caben són de mida més petita. Si no, tallem camins, tallem relacions de veïnatge, tallem la matriu biofísica del territori. En canvi, en territoris més amplis, on les coses estan més separades, els terrenys són de secà i són més grans, ens hi caben col·locats a fort. Per tant, demanem que tinguem una mica en compte aquestes mides, aquests patrons, aquestes, si són terrenys de secà, si són de regadiu, quina és la mida que ha de tenir segons el lloc. I amb això establiríem una superfície màxima que podríem tenir aquests càmpings, però que després també hi ha tota una sèrie de condicionants en què els càmpings no ens poden créixer.
Es poden créixer si estem en terrenys degradats, si estem molt propers al nucli, si estem propers a carreteres, i anem posant tot un seguit de condicions que ens puguin anar. I amb això se'ns acabaria aquesta escala local, pensant-se com és el nostre municipi i com ens hem de fer. Finalment hi ha l'escala local, l'escala de projecte, i aquí la tercera novetat del document. Passem de tenir un límit de canvi amb una línia recta que pot ser un mur a tenir un espai de vora. Un espai de vora en el qual hi hagi una certa transició. Espai de vora, que entenem que ha de ser més generós si estem davant d'un camí rural que no podem emparar amb dues parets a banda i banda. Si un senyor hi fa un càmping i un altre hi fa una altra cosa, i per tant hem de ser una mica més generosos. Aquí veig algú de Blanes, que hi ha algun camí d'aquests sol urbanitzat amb paredat entre dos càmpings que a vegades dius, oh, senyor, no sé ni on estic. No tinc la sensació d'estar en sol d'espais oberts perquè no veig res a banda i banda, i això ho hem de tenir una mica en compte. I, per tant, ser una mica generosos amb aquestes vores, veure com fem aquesta transició, sobretot si estem en terrenys molt freqüentats per la gent. I, per tant, quan estem en camins, estem davant de mar, estem davant del riu, estem en llocs on la gent hi va. El públic en general, llocs diversos. Per tant, introduïm aquest aspecte i el document no entra en l'interior dels campings. Només entra en com és percebut aquest càmping des de l'exterior. I, per tant, ens demana la integració paisatgística des de la visió externa. La directora ja no entra en detalls de com ha de ser l'activitat i tot això, perquè entenem que no és matèria que hagi d'un detall. I després, la directora, un cop ha fet tot això amb els canvis de sòl urbanitzat, i ara passaré molt de pressa, entra amb altres casuístiques. Com ha dit el president de la Federació de Càmpings, els càmpings no són una forma transitòria al territori, i ja n'hi porten alguns 70 i 50 anys i, per tant, hi són per quedar-se. Tenim molts planejaments que es van pensar que els càmpings marxarien i que els tenen qualificats de sòl urbà residencial o a qualsevol cosa menys de càmping. I els càmpings no han marxat i aquí estan per quedar-se. I, per tant, els càmpings que estan en sòl urbà urbanitzable ens hem de plantejar si mantenir aquesta condició de sòl urbà o urbanitzable han de poder esdevenir alguna cosa més que un càmping o hem de tornar-los cap al sòl urbanitzable i els hem de deixar com a càmpings. I aquí s'apunta, cosa que ja se sap, perquè urbanísticament ja es pot fer, doncs que els càmpings puguin passar alguns hotels de baixa densitat, potser tenint un 100% de bungalows o potser tenint els serveis compartits amb el poble, que siguin un gimnàs, que siguin una piscina, que siguin un supermercat i, per tant, entrar en el sòl urbà i entrar amb un aprofitament una mica més alt, però llavors entrant en les cessions dels sòls urbans, o si els càmpings per la seva posició territorial té més lògica que deixin de ser sòls urbanitzables residencials, que potser no els necessitem, perquè, de fet, el sòl per creixement de la ciutat s'ha de poder generar. I si nosaltres ens quedem que els càmpings els tenim qualificats de sòl residencial i no marxen, aquests habitatges no els tindrem mai. I, per tant, aquí hem de qualificar el sòl per les necessitats del municipi, no per tenir-ho ja esperant-se no sé quants anys aquesta zona. I, per tant, el que demanàvem una mica és que hi hagués una certa capacitat de pensar-se que els càmpings que són existents segurament s'hi quedaran i repassar-nos el planejament d'aquests. També ens autocaravanes, pel que seria àrees de vida d'autocaravanes, es posen unes condicions. Sí que és veritat que per àrees d'acollida d'autocaravanes el pla director és molt restrictiu, igual que el turisme a l'hora d'acollir-les. Si són càmpings amb poques dotacions, són càmpings. I si són àrees d'acollida d'autocaravanes, són àrees d'acollida d'autocaravanes amb trànsit. Són a prèvi, d'un dia, dos dies màxim i gairebé sense serveis. I no confondem. No es tracta de començar a fer càmpings amb pocs serveis dient que no són càmpings, quan de fet tenen una vocació que la gent s'existiqui més d'aquests dos dies d'un partit. Perquè llavors són càmpings que tenen autocaravanes o vinculats a un negoci. Les àrees naturals d'acampada són les vinculades als PEIs, que són sense gairebé cap mena de servei i que venen vinculades molt als informes favorables de medi ambient i a la necessitat que hi hagi aquest servei per la gent que va a la natura i els campaments juvenils o es mou al món de joventut, tots aquests terrenys on van tots els caus a Catalunya a fer acampades tot el dia, doncs han de tenir una mínima regulació perquè no s'exposin al lloc això de tots que siguin més inundables si s'han de posar de nous originals. I, per tant, tres novetats. La capacitat d'acollida, la proporcionalitat i l'espai de vora.
I, per tant, veure quin és el territori que els pot acollir, la proporcionalitat del territori, com aquestes directrius les col·loquem en els planejaments municipals i aquest espai de vora a nivell de projecte, que ja ens veiem que és una mica el resum. Tota la resta de coses que he explicat són coses que ja estan a la llei, són coses que ja hauríem de fer. I aquí és on el document és una mica una cosa, és en posar-ho tot junt, sobretot Catalunya, i ja, en segon lloc, amb aquests tres aspectes que són els hem pensat en el règim transitori, que és el que segurament genera conflictes. Òbviament, nosaltres hem de posar un temps d'adaptar-se als plans municipals, que és de 2 anys, perquè teòricament s'hi mereixen els sectors aturats. I, per tant, això s'ha de fer. Com deia en Miquel Codonegre, encara hi ha molts ajuntaments que no s'han adaptat al PEUS des de l'any 2005 amb la modificació del 2014. Per tant, hem de fer aquesta adaptació. Aquí hi ha algun municipi que té el punt de fa 4 dies, més o menys ho té fet, però sí que és veritat que donem aquests 2 anys perquè entenem que s'ha de poder implementar un canvi nou i hem de veure quines condicions. Mentre no s'adapta aquest planejament, sí que hem previst que si un canvi té l'ús reconegut pel seu planejament municipal, però no d'acord amb el pla director de canvis, pugui desenvolupar el seu pla especial i posar una nova activitat, però ha de fer una mica aquesta reflexió territorial especial que tindria. I hem posat aquestes condicions. Per tant, a la disposició transitòria segona, diem que es pot tramitar un sòl no urbanitzable en aquells municipis on el planejament general hi ha menys de càmping, perquè sabeu que la llei ens diu que per posar un càmping nou l'ús ha d'estar prèviament reconegut. Per tant, si no està reconegut, s'ha de fer una modificació de pla general i per tant ja per fer-se s'ha d'adaptar el pla director de càmpings. Aquí és una mica la lògica. I per noves activitats s'hauria de justificar el compliment del pla director a les 3 escales, però es podria fer directament el pla específic. A la disposició transitòria tercera, el pla director ens explica com regulem l'adaptació del planejament general municipal en el pla director pel que fa a les activitats existents. I ens diu una cosa que segurament és la més important, i és que tot això que diu el pla director es consideren recomanacions i no determinacions d'obligat compliment ni directius. Què volem dir quan es consideren recomanacions? Doncs que si no es fa el que diu el pla director, se n'explica el paper. Si nosaltres estem dient que no ho pots posar en zona de protecció d'un PEC, però resulta que el càmping ja hi és, i aquell càmping té totes les autoritzacions del món i ha estat tota la vida i ha fet no sé quantes coses, doncs dius, escolti, és que ja hi era, té tots els papers en regla, i jo el mantinc aquí dintre. I per tant, aquell càmping existent es reconeix. Es reconeix, però s'entén que està dins una disposició transitòria. Per tant, si aquell càmping un dia tanca, no es podrà tornar a obrir en aquell mateix lloc, perquè és un lloc on el pla director no preveu nous càmpings. Però sí que els planejaments municipals els poden admetre tranquil·lament. El que no fa el pla director és dir quins s'han d'admetre i quins no. Òbviament, nosaltres no sabem l'històric de cada càmping. No sabem si el càmping té tots els papers en regla. La meitat dels papers en regla, o ni un paper en regla s'ha posat fa 2 dies de forma absolutament il·legal, que n'hi pot haver algú. Esperem que pocs, aquestes alçades del segle XXI. Esperem que no n'hi hagi cap. Però sí que és aquelles coses que cada un coneix la seva història i per tant s'ha de demostrar el què. I per tant, quan es fa l'adaptació, tot són recomanacions, tot es pot admetre, poden ser més grossos del compte, poden estar col·locats o no, que poden ser diferents, però s'ha de veure i s'ha de fer via el planejament. Per tant, la idea és aquesta. A principi, si podríem posar, si s'han de quedar en espais naturals protegits, ha d'haver informe favorable al planer de l'ordre ambiental. Si no estaven reconeguts pel planejament general i els volem reconèixer via PDU i via recomanació, òbviament, quan estem tocant temes molt protegits ambientalment, no necessitem. Però bàsicament la disposició transitòria tercera ens diu això. Tot el que té el PDU és recomanació pels càmpings existents. I la disposició transitòria quarta en regula les noves actuacions en els càmpings existents. I per tant és dir, aquells que jo reconeixo i que jo deixo quedar, o mentre jo no reconeixi si han de poder fer coses, què es pot fer i què no es pot fer. Perquè si no sigui compleixo el pla director, doncs, òbviament, puc fer tot el que em deixin fer. Però si jo estic en un territori, el pla director em diria, aquí no t'hauries d'haver posat, però no hi ets, i deixo ser, doncs què és el que pots fer i què és el que no pots fer.
I ens està dient, doncs, que tenim unes condicionants per aquests càmpings que avui no s'hi podríem posar de nou, però que ja hi són. I estableix tot allò que poden fer. Mentre dura l'activitat de càmping. Ens diu que si volen ampliar ho han de dir aviat, ens posa els terminis, no ho prohibeix, però diu, escolta, sabem que són negocis existents, negocis que funcionen, negocis que tenen gent treballant. I, per tant, els volem mantenir, però resulta que són negocis que se'ns han quedat obsolets perquè porten anys sense fer el seu pla especial o sense posar-hi una inversió a darrere. I necessiten posar una piscina perquè no la tenen, no necessiten ampliar les unitats d'acampada per donar major qualitat als seus clients. O el que sigui, tenen un temps, que em sembla que vam posar de 6 anys, per portar-nos aquesta possible ampliació. I, per tant, estem deixant marge important per a les activitats existents, que es pugui mantenir el territori i que pugui continuar el seu negoci. Aquests 6 anys per les propostes d'ampliació. Per tant, aquí hi ha tot el que es pot fer i que no es pot fer en els càmpings que són. I, finalment, en el pla director es fa un petit repàs de què passa amb les zones urbanes. Sabem que és una normativa que és sectorial, que no és urbanística, però sí que és veritat que llegint aquesta normativa i tenint l'informe dels organismes de conca en el document, doncs hi ha algunes coses que es poden arribar a fer, a banda de traslladar les unitats d'acampada i sortir de la zona inundable, doncs les proteccions que es poden fer quan estem en zones d'inundació lleu o les proteccions que podem fer en els edificis existents que tenen més de 15 anys al territori, que ens ho permet la normativa sectorial, o les proteccions que podem fer al sòl urbà, que resulta que tenim el càmping d'aigües a dalt, ens poden ajudar a minorar aquesta inundabilitat i, per tant, poder mantenir unes de les activitats. Quan les proteccions es fan de caire sectorial, doncs aquí tenim algun cert recorregut, que no és gaire. Que no és gaire quan tenim el càmping situat en zona de flux preferent. És complicat. És diferent quan tenim regions. Aquesta imatge es veu quan tenim el càmping situat en zones d'inundabilitat lleu que podem fer alguna petita moda, que podem fer alguna defensa més menor, que llavors de retruc tots ens pugui ajudar a mantenir aquestes activitats. I aquí és on es veu. Per facilitar-ho de cara als ajuntaments, el document d'una mena de fitxes, que no ho complim, però que acaben omplint unes caselles que ens ajuden a veure on som i com podem fer les coses. De què ens pot servir si tots vam servir aquestes fitxes? Doncs que tindrem normalitzada una manera de fer també nosaltres i podrem veure on surten els problemes i on surten els inconvenients. Per tant, us encoratgem que feu servir aquestes fitxes quan us vingui un pla especial, que des de la Federació de Càmpings s'omplin aquestes fitxes, són òbviament subjectives, no són obligatòries, però ens pot anar molt bé que les feu servir, que tots els documents que ens vinguin tinguin escrit amb el mateix ordre les coses, perquè nosaltres a partir d'aquí podrem treure resultats i com a comissió de seguiment també del pla director de càmping, si hi ha conflictes amb què la normativa no encaixa, podrem treballar amb ajustar aquest document. Per tant, podrem treballar i si no ens les feu, doncs ens les farem nosaltres, però també ens ajuda a endreçar les actuacions. Les tenim per tots els documents que hi ha. I a partir d'aquí, recordar-vos l'addicional 19a de la llei, és un addicional que es va implementar en el moment que va sortir el reglament de domini públic hidràulic. Sabeu que es va anul·lar l'article 6 del reglament en aquell moment i es va afegir aquesta addicional 19a a l'any 2017. I que diu, el que veieu escrit aquí, et diu que per poder mantenir una activitat de càmping legítimament implantada en zona de risc greu per a les persones, s'ha de fer un pla d'autoprotecció i s'ha de tornar a tramitar amb llicència. I difícilment, si estem en zona de risc greu per a les persones, ens en sortirem. I això ho hem de tenir clar. Perquè si estem en zona de risc preferent i zona de risc greu per a les persones, en casos molt concrets es pot arribar a ajustar alguna cosa. Però o sortim d'aquest risc greu per alguna metodologia, que deixem de ser risc greu, o si seguim amb risc greu és difícil mantenir les activitats. I una mica ho volíem deixar aquí perquè tinguéssim al cap que hi ha aquesta addicional d'Inovena que ens diu aquest punt. Jo crec que deixo l'explicació aquí perquè el que volíem escriure és una estona llarga de preguntes i de poder debatre com ho veieu i com esteu vivint aquest pla director. Per tant,
No sé si obrim un micro la paraula. Jo només volia fer un comentari. Es volia fer un comentari. Quan has parlat d'aquest pas de 6 anys, no? Aquest és un tema que hauríem d'intentar fer un matís. No? En molts casos d'aquests 6 anys, si l'Ajuntament no ha adaptat aquest període, hauríem d'intentar que es pogués ampliar, perquè clar, en aquest moment, abans hem parlat del tema del PEDUS, estem parlant del 2005 i estem al 2022, no? I hi ha ajuntaments que encara no s'han adaptat. No? Vull dir que aquí és un tema que l'hem de... Però clar, en canvi, quan tenim voluntat de presentar un projecte de millora, un projecte que l'Ajuntament tarda 3 anys o tarda 4 anys, ens mengem el plat. No? És un tema que n'hem parlat amb en Josep Maria i amb en Xavier, que està allà darrere, i jo crec que és un tema que podem introduir en una mitja. Jo crec que vam escriure correctament això, perquè llegia això, eh? La proposta d'ampliació es fixa en un termini de 6 anys per aportar els documents urbanístics complets per iniciar la tramitació. Aquí no es parla de 6 anys d'acabar la tramitació, sinó 6 anys per aportar el document. I això, faci que faci l'Ajuntament, el promotor del canvi pot portar els documents. I dir, Ajuntament, jo voldré fer això. I els documents estan portats i entrats a registre. I aquí, es diu, 6 anys per tocar, per 9 anys. I entrar a l'Ajuntament, que això sempre ho podem fer. I a partir d'aquí, si l'Ajuntament pel camí no se'ns ha adaptat perquè no tinc temps, perquè encara està tràmit, encara no podem tramitar, o ho hem de tramitar en paral·lel, tenim marge. Vam voler tocar el termini perquè ens semblava que si no també era un greuge contra les noves activitats, no? Una de nova no se pot tocar en aquest capítol. Estem parlant de les ampliacions, no de tots els càmpings, eh? Les ampliacions d'aquells càmpings que estan situats en llocs que el pla director no té. Clar, si jo estic amb un sol preventiu i sóc un càmping existent i jo en aquest municipi m'hi puc posar, en principi aquí, en aquest termini, no és per tots els casos. Són aquells canvis que no es podrien portar. I per tant, aquest, que em sembla que era de l'ordre d'un 10%. No, vam mirar. Després, el PEDUS, que era un altre munt, però fora PEDUS, que eren un 10% dels que hi havia fora. I aquests, tenen 6 anys per portar la proposta. No, no perquè es treballa. Això tenim marge. Ho dic per deixar-ho clar. Amb això tenim marge i jo crec que està bé. Està bé fer la puntualització perquè el tinguem clar. Parlaré un tema tècnic, només. Penseu que hi ha gent escoltant-nos, parlem adreçant-nos al micro? Sí, sí. En tot cas, preguntes aquí a la sala i també està connectat, també pot adreçar-nos preguntes que ens vehicularan. Per parlar-li, passeu al micro, que això s'enviarà. Perdoneu, és que si no... I poder ser important que la gent que es presenti, no? Al moment de... Sí. Bona. Rosa, jo tinc unes preguntes concretes. A veure, sé que el que diu... Per què no pots fer la secreta? Com un Serrat Boal, no? Me'l coneixes de... Sí, no, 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 no. És igual, jo què sé, jo... Sí, jo també. Escolta, una pregunta, a veure, jo sé perfectament que el que diu no posa una superfície mínim, perdó, màxima, per una nova activitat de camp. Ja ho sé. Però, des del departament, teniu alguna superfície que vosaltres tragueu de dient per un camp nou? Nosaltres, en el document, l'hem tractat amb la diversitat del territori, com hem dit abans. Per tant, la superfície no pot ser la mateixa... No, no, això no ho sé, però hi ha uns llençats, per dir-ho d'alguna manera. Però, per exemple, un canvi de protecció territorial que en aquests moments pot tenir 25 hectàrees, que està legalitzat, que l'Ajuntament, a través de la modificació, ha permès l'ús de canvi, es podria ampliar? És que jo crec que les ampliacions depenen molt de molts factors. Depèn de si l'entorn l'admet, depèn de si... Zona muntanya.
No, no, però poso clar, no, no, no. És un que hi hagi contesta preguntes concretes sobre casos concrets amb molt poca informació. Doncs, però sí que és veritat, el document estableix el tema de patrons o paisatge, que hem parlat abans, una metodologia per calcular quina seria la superfície lògica de cada lloc. Lògica, sí. I com que aquesta metodologia que hi ha, que es pot fer una altra metodologia, estableix una per si les vol fer servir d'aquí, que l'hem fet a partir de mirar-nos i comparar les mides de les superfícies de les parcel·les cadastrals, juntament amb els tècnics que ens va portar la Federació de Càmpings, que vam estar mirant què tenia lògica cada lloc i com ho podíem comptar. I ha establert una metodologia per veure quina és la mida lògica cada lloc. Clar, si ens tenim un canvi, que hi ha un cop a 25 hectàrees i que resulta que en aquell lloc estem en un lloc de regadiu amb uns camps petitets, doncs no té cap sentit. Estem en uns llocs de secà, d'oliveres, que no sé què és gros, pot ser que sigui. Ara, 25 hectàrees, realment, si ens ho mirem de lluny, 25 hectàrees són moltes hectàrees. Penseu que una illa de l'Eixample de Barcelona fa una hectàrea, 25 illes de l'Eixample, és el lloc que estem parlant. I per tant, jo crec que hi ha coses que moltes vegades no té cap mena de sentit. Segurament, inclús el negoci té més sentit que siguin dos canvis diferents, un mica separats, i també poden créixer una mica separats, deixant passar territori pel seu entorn, perquè també la llei de turisme ens ho admet, i ens admet una separació de 4 metres, que a nosaltres ens sembla interessant a l'hora de fer càmpings molt, molt grans, que si estan fent partits, que deixin passar una mica d'aire, que a més, segurament el turista també ho agrairà, no? Però serà una ciutat tan gran i tan pacificada, i tindrà més sensació d'estar en un entorn d'espais oberts, perquè al final, si la teva unitat d'acampada per arribar a fora de les unitats de campanya, tens un quilòmetre llarg, doncs segurament no tens la sensació molt diferent que si tu estàs en un entorn que estàs en un lloc. Però en qualsevol cas, si escala... Hi ha una metodologia. Sí, però si escala del projecte, jo, com a propietari del càmping, justifiqui la necessitat i la viabilitat d'aquella ampliació, també justificar la bona adaptació, el patró del paisatge, i l'Ajuntament per acceptar. La decisió última és l'Ajuntament. Són directrius per l'Ajuntament. Però el pla estableix unes certes limitacions i unes metodologies. Molt bé, gràcies. Hola, bon dia. Soc Josep Dalmau, soc el tècnic de l'empresa Capcan. S'ha parlat que hi ha canvis que estan situats en sòls urbanitzables que hi ha la possibilitat de passar-los a normalitzables. Això hi ha un canvi que es pot fer, però ara també s'està fent directament mitjançant el pla director de sòls no sostenibles. Ens ha passat en canvis que estan en zones que són urbanitzables, el pla director proposa que no siguin urbanitzables. El problema és que això genera una suspensió de llicències, que ja portem un any i que probablement es pugui prorrogar un any més. I això no permet que es pugui fer cap llicència en canvis de coses tan senzilles com, per exemple, posar un transformador. Això té alguna solució? Si estem incorporats a dins d'un document que està tràmit, haurem d'esperar que acabi la suspensió de llicències. Però l'Ajuntament et diuen que no van donar llicències. No, no, hem d'esperar que acabi aquesta suspensió de llicències. Llavors, en canvi, ha estat 2 anys sense poder, per exemple, posar un transformador elèctric, que és una necessitat per aquest canvi, perquè si no l'hem de donar servei als seus polítics. És així? És així. Va, els vam preguntar. Hola, jo soc l'Anna Malleu i arquitecte de l'Ajuntament de l'Escala. Tinc 3 preguntes. Una escala territorial, ai, perdó, l'escala local. Quan es fa l'adaptació, com es relaciona quan s'ha de fer, es pretén que les modificacions acabin delimitant àmbits o senzillament el que en aquest lloc que la modificació és admetre els usos sí o no, i que al final de la documentació que van fer el pla especial no tingui la figura de planejament, no? Per tant, preveu que sigui la que determina, no? Una vegada no és el més. O aquestes modificacions han d'anar més enllà
de definir uns admesos o prohibir o establir mesures, evidentment. I ara que va delimitar els àmbits de càmping. Jo aconsello que no delimiteu àmbits de càmping. Jo aconsello que feu una modificació puntual que agafi el mínim indispensable perquè després qualsevol iniciativa es col·loqui correctament al territori. Però si tu ja dius aquí sí, aquí no, bàsicament està generant una especulació del sòl estranya. Si aquella ho falla, només serà ell el que podrà i, en canvi, el veí del costat no podrà tenir la iniciativa i segurament el territori n'admet més lluny. Per tant, si pots és establir un nombre màxim d'unitats d'acampada o pots establir alguns límits de topall, però llavors sí que hauríeu de tenir un bon estudi del per què podeu establir un topall de places d'acampada o de places d'allotjament o de superfícies. Hauria d'haver uns topalls o unes separacions entre establiments perquè no ens sortim un al costat de l'altre o que no sortim tots enganxats, però d'aquí sí que és evident que per fer aquestes limitacions s'ha de fer un estudi molt més profund, global, de necessitats i de justificació del per què limitin uns nombres de quantitats. I l'altre és buscar que simplement quins són els terrenys no aptes i els terrenys aptes, quines condicions tenen per no limitar-los. Una altra pregunta en la xarxa d'exposició de l'Història 4, pel que fa als activitats existents, quan es parlen de possibles ampliacions, en el punt 1 fa referència a l'exposició de l'Història 3. Llavors, no cal entendre si cal fer un pla especial quan està possibilitant una ampliació, que és possible. O sigui, abans, ara es coneixen en general que la reconeix aquesta preexistència. O sigui, és el que interpreto del punt 1, o ho estic interpretant malament. És a dir, ha d'haver-hi una definició de la preexistència a nivell de pla general abans d'ampliar-se, o directament un pla especial es pot definir la preexistència i definir l'ampliació? No, en referència a la trajectòria 3, perquè jo crec que ens està explicant que ha de fer el pla general, que si tu ja ets existent i tu ets aquells que pots saltar pel pla general, perquè ja tens ús reconegut, no cal que facis res més. El propi pla especial pot tirar endavant. L'última pregunta és en relació a les activitats existents que no tenen pla especial. Quin règim tenen sense pla especial? A veure, fins a la llei 2002, les activitats de càmping es donaven per autorització per l'article 44 del tetrafous de la llei d'urbanisme de l'80. I, per tant, hi ha moltes activitats que es van donar amb aquell règim i n'hi ha inclús que són anteriors a la llei del sòl del 76, donades amb la llei del 53. N'hem trobat unes quantes quan fèiem arqueologia a Lleida. N'hem trobat de l'any 66 autoritzacions de les comissions d'urbanisme. Molts propietaris no tenen aquella autorització, molts ajuntaments no saben on la tenen. I les de les comissions d'urbanisme, com que es feia un únic acord per tots els expedients del sòl no urbanitzable, havien d'anar a buscar totes les actes de no sé quin any per descobrir si aquell, si aquell càmping es va donar o no es va donar. Però molts estan autoritzats, molts. El que no sabem és què és el que està autoritzat, perquè clar, s'utilitzem un càmping i potser no tenim ni el pla. Però sí que és veritat que n'hi ha molts més autoritzats dels que ens pensem. La majoria estan autoritzats, perquè el primer cop que s'hi van posar van demanar autorització. I la majoria autoritzats ho estan. Això? Però quan... I no cal que tinguin pla especial, estan autoritzats i allà estan. Quan jo em trobo és que per tot demanen intervencions, gaire grans, són intervencions que el que ara comentava el company, no? De quin punt les podem admetre i la llicència directa potser en qual una versió, que són pitjor els gasos, no? Bé, potser activitats de actuacions de profunditat, de necessitat, etcètera, i sense haver de canviar d'àmbit especial. Però jo dic que és una feina que tenim per seguir una llicència d'activitats existents. A veure, la idea és que si s'han de donar llicències noves de coses no previstes amb una autorització o que no sabem on està l'autorització, hauríem de fer aquest pla especial. Clar, si tenim una autorització antiga, doncs podem partir d'allà. Però si no tenim autorització, hem d'acabar fent el pla especial. Això és anar dient llicències de coses sense el pla especial. Ja sabem que per tramitar el pla especial després tardem, però si no ens hi posem, no ho podrem. I l'altra cosa que no hem comentat és que els plans especials no cal que siguin molt, molt concrets. Nosaltres el 2015 havíem en el qual dèiem on poden anar els edificis o quines condicions han de tenir i on van les unitats d'acampada i més o menys
el número que hi han de tenir i com són els moviments de terres i com són les tanques. Però si posem plans especials, que alguns dels antics estan fets així, amb una concreció tan fèrrea, que és com a l'utilització que fem, ja hem de modificar el pla especial. I per tant, tardarem a fer-la. Per tant, siguem una mica lògics a l'hora de demanar, no demanem tanta concreció com un document que és un pla, que no és una autorització d'hora. Demanem les posicions de la planificació, no la concreció d'on va l'edifici exacte, perquè si no després hem begut oli. Perquè no podem fer plans que ens pensem que d'aquí 10 anys sabem exactament la forma de l'edifici dels serveis i dels lavabos del càmping. D'aquí 8 anys quan la faci, potser l'hauré fet més grossa, més petita, o l'hauré fet diferent perquè els requeriments seran diferents i, per tant, hem de veure a quina àrea ha d'anar, més o menys per on ha d'anar, i si pot tenir 4 plantes d'alçada, una de tenir una. No? I si el cromatisme ha de ser el màxim adaptat al territori que tinc, i poca cosa més. Unes mides màximes, o un lloc on s'ha de col·locar, o una separació entre edificis, col·locar el que té lògica en el centre de lloc, però no siguem molt concrets, perquè després ens trobem molts problemes amb això. L'accés de concreció en els plans especials. Les antigues autoritzacions amb sòl no urbanitzable tenien això, eh? Eren autoritzacions de llicència d'obra, per tant eren concretes. El canviable especial ens dona aquesta flexibilitat plena. Hola, som exèrcits de l'Ajuntament de Blanes. De Blanes, tots els càmpings estan situats en zona inundable. Estan repetits pel POM. Llavors, sense aquest pla de protecció no es podria donar per tipus d'autorització. A Blanes tenim el POM de fa 4 dies, però no està adaptat a la directora de càmpings. Per tant, teniu els usos de càmpings reconegut. Per tant, són aquells que, com que tenen usos de càmpings reconeguts, si volen fer actuacions, les poden fer via pla especial, justificant la lògica del lloc i justificant aquestes recomanacions de, dèiem, els càmpings existents poden fer actuacions, entenent que han de fer una mica la feina que faria el POM si s'adaptés en el pla, si no feu l'adaptació, mentre no feu aquesta adaptació. Que seria dir la lògica del lloc, les mides, si volen fer ampliacions o el que sigui. I entendre si es pot reconèixer o no, perquè reconeguts ja ho estan. Es té un servei inundable, però jo crec que és un servei inundable que ara que hi ha, s'acaben aquestes motes que s'estan fent i que, per tant, en marge de maniobra hi haurà de fer coses. Això és el que ens deia l'informe de l'ACA en el punt, no? Us els va deixar reconèixer, en part. Per tant, esteu en una situació, segons un dels ajuntaments, que esteu sense adaptar-vos al pla director de càmpings, però adaptats al reglament de domini públic. Sí, però d'un moment, sí, no. Per tant, també. El pla director de càmpings remet com els càmpings de Blanes són molt urbanitzables, doncs tenen càmping. Per tant, si per tant, sembla que ho remet a bastants impostos dels teus. Sí. Per tant, la segona, la discussió de la regió de l'ús permet que millores, ampliacions, millores, organitzacions, etcètera. Ens trobem que ens van anar ara a plaques fotovoltaiques, a les piscines, millores en els càmpings. I el POM de l'any permet la normativa d'aquesta certificació que és l'any per l'any de l'atenció de la segona. Aleshores, ens plantegem si per legitimar aquestes funcions són de molt, de millora, cal especial algun projecte de l'actuació específica no organitzant. Per les plaques solars sobre els edificis. Per l'any que la discussió adicional d'aquesta, els canvis la tramiten, però queda encallat l'acord. Això ho parlem d'un acord de lliure des de fa l'any 14 o 13, que es parla sobre l'acord de la gestió de l'any. La situació d'aquesta, aleshores, ens planteja que millora el canvi com s'ha de tramitar. Clar, no, teniu un to, diverses coses. Un és Perús, perquè ara us ho vegeu per Perús, si estan tots a dintre de l'àmbit, i l'altre és que són inundables. Ara, el que jo no sé és en aquest moment, perquè no ho he seguit del tot, aquesta moda que està fent l'Arca de Llobera, si està executada o no, si és inundabilitat greu o greu. No, és que som al matí que l'Arca ara, després de provar el pol, sembla que ho és de molta, i després el mapa d'inundabilitat que es va utilitzar al pol és diferent del que ha provat l'Arca. O sigui, que són inundables, hi ha uns canvis que estan pares inundables, fins a preferent, pares, només inundable. A veure, necessitarem l'informe favorable de l'ACA
I jo crec que estan en zona inundable, els que estiguin en zona de risc greus, flux preferent, han de fer especial, abans de fer cap actuació. Perquè penseu que quan estem en zona de risc greu inundable, tot i que la normativa no és nostra, el dia que hi hagi una desgràcia, l'últim responsable de protecció civil d'emergències és l'Ajuntament. I per tant, aquí, l'addicional de novena ho ha deixat molt clar. Si estem en zona inundable, qualsevol autorització d'única s'ha de renovar i s'ha de veure si es poden mantenir. Sí. Per tant, em sona que hi ha una habilitat greu, per tant, el flux preferent. Es va voler dir expressament a l'addicional de novena, no es va voler donar la paraula per si la canviava, per dir allò que es consideri greu, necessita nou pla especial. Per tant, qualsevol autorització s'ha de fer via nou pla especial i han de fer un pla d'autoprotecció per veure si es poden quedar o no es poden. Si està en flux preferent. Clar, amb aquesta mota que hi ha pel mig, jo ara ja no se'n sóc. Però no sé si està acabada, si no està acabada, és una mota de caire general que agafa més d'un municipi, comença... A l'inici de la tramitació. Però ja han fet un estudi d'habilitat nou, com si la mota es fes feta, no? Suposo. No, no. Estudi d'habilitat sense mota. Sense mota, doncs clar, si segueixen amb inundabilitat greu, s'han de seguir encara estan amb inundabilitat greu. Si han millorat i estan a lleu, tenen més marge que millor. No ens cal el pla especial. Si no ens cal el pla especial, perquè no és inundabilitat greu, es poden entenem plaques fotovoltaiques amb autorització. No ens cal pla especial per posar les plaques. Hem tret aquesta necessitat als sòls urbans a tot arreu, doncs també en els càmpings. Aquí ho tenim claríssim. Però la transició energètica és una emergència, les plaques fotovoltaiques sense manies. Ara, si estic en una zona d'inundabilitat greu, no. En una zona d'inundabilitat greu no hi posem més coses abans de saber si ens hi podem quedar. Aquesta és l'única limitació que jo posaria a les plaques. És a dir, inundabilitat greu, no. I, per exemple, piscines i vestuaris en zona inundable lleu, seria aquí autorització no renunciable. Seria l'especial. Home, depèn de les coses, clar, jo no sé. Depèn de l'abast. Depèn de què tinguin abans, de l'abast del canvi, si tenen una autorització que ja no hi ha en absolut, si tenen un pla especial molt detallat, o una autorització que deia que no hi havia piscina i ara hi ha una piscina, no sé això. Això cada cas és cada cas, eh? I si no hi ha... Una autorització dels anys 80, 70, 40, que va ser la situació de la creu. Què volíem? Gràcies, Pere. No sé si és una pregunta o és un prec. És una mica transversal. El senyor Rivera ens diu que el director no entra. M'acosta més. Que el director no entra a l'interior dels campus. D'acord, però ens trobem des d'un punt de vista d'estatament. Aquest pla director no ha entrat amb molt de feina, si han entrat a les plantes directòries, després tenim municipals, tenim més d'un problema de tot a l'hora d'informar-lo. Però diu això perquè el senyor Penedès ens diu de recollir una relació de proporció pública-pública. Totalment d'acord que hauríem d'ajudar-nos. Però és que el senyor de Tenerga, una més enllà, ja ens diu que el que vol és la legalització de les licències. Els tècnics municipals, en el cas, tenim dues licències que ens demanen els canvis, que són els actes regalats. Per tant, no veiem de lliure de dir, però estem obligats a fer una informativa, però també volem la certificació jurídica i una certificació normativa. I un dels dubtes principals que tenim és l'aclariment en que sigui un model, és una instal·lació o és una obra. Això condiciona molt bé. La resta de paràmetres, el pla especial ens els marca. L'habilitat, les quantitats de campar, les quantitats... L'altre ens ve una mica determinat i podem aplicar la normativa. Però aquesta interpretació, jo dic perquè hi ha antecedents jurídics que contradiuen versions o costums o normes que s'han tingut aplicant d'una certa manera. I els tècnics tindríem o diríem que se'ns aclarís com ho hem de fer. Nosaltres volíem començar la redacció del document, volíem intentar aclarir aquestes
aquestes diferències entre les comunitats d'acampada, mòbils, semimòbils i fixes, i veure on podíem anar a parar. Però ens va semblar que també era un tema que és més, si són mòbils, semimòbils i fixes, és més de turisme. Per tant, per tant, nosaltres ens interessava el recinte i el tipus d'allotjament urbanísticament. Urbanísticament parlant, al final ens és igual que la gent estigui en una rua, que estigui en una tenda de campanya, que estigui en un color, perquè la gent necessita els mateixos serveis i ens fan gaire de mateix impacte. Una rua que si està 12 mesos l'any, encara que cada dues setmanes la canviï, o sigui la mateixa, com per tant, ens preocupava relativament poc urbanísticament. Constructivament parlant, nosaltres quan entenem que un color és un residencial fix, ens sembla que el promotor del càmping és el garant de que aquell allotjament que dona als seus usuaris és un allotjament que compleix els requisits per ser un ús residencial, perquè és tan bonic. Això, llegint el codi tècnic de verificació, ens faltaria un dictamen jurídic que ens ho garantís, que depenem. Però si és un allotjament fix, afectat pel promotor, el codi tècnic de verificació ens diu que nosaltres podem ser menys restrictius a l'hora de demanar els condicionants d'il·luminació, ventilació, de retret, confortabilitat, qualsevol cosa en els edificis, sempre i quan no hi hagi ús residencial. Clar, jo quan veig un color que la gent no vingui, em dona la sensació doncs, que si hi ha una tormenta, si hi ha un tema d'aïllament tèrmic, que no passem allà una cola usina i acabem matant un nadó d'accés a calor, o que a la nit tinguem accés a fred, o que tinguem un problema de circuits d'aigua o elèctrics, és un residenci. Ara, jo no tinc tan jurídic i, per tant, amb aquest tema jo no puc posar la mà al foc. El que estic dient és la meva percepció personal. No ho sé segur. Jo sé que hi ha ajuntaments que estan demanant llicències, és el vostre món, és el món de la llicència d'obres municipal, no és el món dels urbanistes. Jo en aquest moment seré arquitecte, però fa més de 30 anys que no faig un edifici, em sembla. Em sembla que parlo de l'últim, el 95 o 96, per tant, en sé poc de llicències d'obres. I per tant, estem parlant una mica d'oïdes amb la nostra expertesa. I per això tampoc no vull entrar en aquest món, perquè hem d'anir a entrar en la competència municipal. Jo sé d'arquitectes municipals que tracten els homòlegs com edificis residencials, ens demanen complir com a tècnic d'edificació, i sé que hi ha municipis que els homòlegs els donen com allotjaments mòbils i no els demanen cap municipi. Jo, a mi em faltaria un dictamen jurídic, i no ho tinc. Jo, personalment, entenc que tampoc ens pertoca el urbanisme donar aquesta resposta. Però podem buscar-la. Podem buscar-la i podem fer-ho, eh? però avui en dia no ho sabem. I és una cosa que jo crec que s'ha de resoldre. S'ha de resoldre perquè s'ha de saber qui és la responsabilitat el dia que ens passi com aquell inflable que va sortir plana, que hi ha una criatura que es va morir. El dia que un mongolot se'ls ha endut al riu, que ens ha passat a la Vall d'Aran, la sort és que havíem desallotjat. El dia que un mongolot que se'ls va morir al riu hi hagi gent a dintre i hi ha una desgràcia personal, tindrem un problema si no li han donat llicència que li han d'haver donat, aquell dia ens sortirà el dictamen jurídic. I potser serà tard. Jo ho deixo aquí, eh? No en sé. Jo només una pregunta. Jo m'hi hauria una pregunta. Sobre aquest tema, que amb l'Ama està investigant, no recordo que es va investigar amb la Vall d'Aran. Quan hi havia relacions de la Federació Forma. Sí, hi ha un tema molt clar, el codi tècnic. El codi tècnic diu que s'ha d'aplicar per l'ús residencial de caràcter permanent. Quan tu agafes el municipalisme, deixa molt clar que no té caràcter permanent de residencial, ho diu expressament a la definició. I el caràcter permanent o permanent va llegar que ve amb el que diu el codi civil, si és un bé moble o un moble. Jo crec que en aquí lliguen les tres lliures. El que sí que està clar és que tu no pots establir un residencial perquè no ho veia, i és de temporada. No, però és habitatge. No, no, per què? Perquè és que no compliria. Per tant, això és independent, si l'Ajuntament ho tingui jo, i vol demanar llicència o no llicència per la seva instal·lació.
perquè ha de fer obres i ha de fer muntatge. La separació que he fet jo és el tema dels sostres, és a dir, els no compten els sostres, que no són d'ambients. I diguéssim, els plans especials són com els sostres, totes aquelles edificacions que van amb diferents comunitats. Deixa que interrompre un moment, però no parlem mai de sostre. Per tant, a mi que computi no em preocupa. A mi em preocupa el tema de qui és el responsable si tinc una tormenta i aquell bombolo no compleix el codi tècnic d'edificació pel que fa a vent, terratrèmols, tormentes, aïllament, no pel tema de si computa o no computa com sostre. A mi el que em preocupa és el fet que jo sé que si jo em planto la tenda i la tenda em vola, no li he de demanar la responsabilitat de ningú. Si jo em porto la meva caravana i jo la parco, la caravana se me l'emporta al riu i jo no l'he falcat correctament, potser demanaré responsabilitat al senyor del càmping perquè el riu ha passat per allà i jo no n'era conscient. I una mica és allò, eh? Què farà un propietari usuari del càmping el dia que tingui un problema? I aquí és on jo crec que estaria bé avançar una mica més en aquest tema, eh? Perquè a mi el bungaló tingui llicència d'obres perquè té unes connexions elèctriques, no sé, però li fem complir que pot ser una normativa de premis, inundabilitat, o no cal. En molts ajuntaments el que fan és... I li fem complir una residència. No, el que fan és presentar les fitxes de compliment de la verda, exactament. Tenen unes fitxes de resistència, etcètera, i és el que s'aporta com a justificació de com si és una centradora. No com a habitatge, sinó com a edifici. És el que dic jo, és com a edifici. Llavors, si li fas complir com a edifici, és que el considero un edifici fixe i, per tant, amb llicència d'obres. És una mica la pregunta, és que hi ha municipis que no donen llicència d'obres. Jo sé que hi ha tals diferències, eh? Però la llei d'urbanisme no complica. L'article 187, em sembla que comptar que és, del 2010. Maria, si no agafo el vídeo... No, és que no ho sento. Però ens accepta... Però la cosa de la llei d'urbanisme, el 2010, estic parlant de memòria, eh? El 187, el paradí, ens parla de que hi ha d'haver juraria, que és llicència, per als... això que diem els mots de fons, els mòdics. Sí, llicència. Veu? Sí. L'informe ja és diferent. Si se té que adaptar al CTE o no, això és quasi ben impossible que s'adapti absolutament al codi tècnic. Jo tinc una cosa del codi tècnic a nivell d'identificació i l'altra és que no cal que s'adapti als mínims d'habitatge. És una cosa per habitatge. No és un habitatge, això és un... Ara aquí, jo crec que passem de tema perquè nosaltres, com a opinió, no és una taula molt adequada. En sabem poc de construcció. Si et deixeu, perquè veig que no hi ha cap més pregunta. No sé si hi ha. Hem un parell que vaig llegir per això. Mentre us dono una mica de temps per començar alguna cosa. Penso que estan bastant respostes, però els haurien de sortir. Després l'Àngels Ferrer, que penso per aquesta, perquè va bé a tot de la teva intervenció i els aclariments que heu fet, era què passa quan es tracta d'un mòbil home. Ara en parlaves. Si voleu concretar la resposta, el mòbil home. Estem una mica en aquell lloc, eh? El mòbil home s'ha de poder moure. Si s'ha de poder moure, hi ha de ser una manera que estigui anclat perquè no se'ns els emporti la ventada. Pesa, eh? Però com que ens venen aquestes tormentes que venen més grosses, jo no sé com s'ha de fer això, eh? Però s'ha de fer d'alguna manera per garantir la seguretat de les persones. I això, crec que això sí que s'ha de tenir cap, s'ha de tenir cap per part dels ajuntaments que utilitzen i per part dels promotors de l'activitat que en són els responsables dels permets allotjaments en els seus usuaris. Bé, si ho he dit, era la pregunta de l'Àngels Ferrer. I després, una altra, que penso que també abans, des de l'Àngels, hi fèieu referència, la persona responia, però la llegiré textualment, és de l'Isabel de Trinxeria i en Josep Ramon Guiu, que diu, molt ben feta la pregunta, per tant, entenc que és dels dos, que diu el pla director, Rosa, diu el pla director, entra en el detall de directius per realitzar instal·lacions fotovoltaiques per donar servei al camp. I concretament diu,
dona directius a l'Ajuntament quan el canvi que està no urbanitzable a un metre i més urbanitzable? No dona directius a aquest. Perdoneu el somriure com ha fet ja si l'acompanyés del metre, no? No, però una mica és això, sí que parla de que és aquell espai de sí que parla de què passa amb l'espai de fora, de quan un canvi toca sols urbans o quan toca un altre tipus de sols que està dient, escolta, tens una activitat diferent, el que tens al costat, mirem de ser respectuosos uns o pels altres i tenir-la en compte. Ara les fotografies no entraràs a detall d'una resposta, però jo entenc que fotovoltaiques, totes les que hi canviguen i unes quantes més les hauríem d'anar col·locant, si no anirem bé muntant. Hi hauríem de poder-se col·locar igual que hi ha directius a la majoria de molts municipis que ja les tenen molts sols urbans, hauríem de servir una mica la còpia de les normatives que ja existeixen per poder treballar. Potser la pregunta seria més aviat si el PDU no diu res contra ni tu, una instal·lació fotovoltaica en un càmping on no ho veiem per organitzar. La pregunta digui més. Les estem tramitant com a organitzacions d'un sol urbanitzable. Les anem tramitant unes quantes, des del mes de maig ens hem mirat les últimes tramitacions que teníem de càmpics i les estem tramitant no de manera especial, en absolut, encara que no s'ho tingui. I és allò que hem dit abans amb una física, eh? Si no, són el nostre preferent, autorització i endavant amb les notificacions. El canvi que fa referència a aquesta senyora és un dels però un dels canvis que fa referència a aquesta senyora és un dels canvis que en punt de l'an escala i pic respira un sol. Està en zona de flux de preferents de 1.200, dic per la mateixa hora. Per tant, tot ha de parar el barres, eh? Per tema tot. Jo voldria una miqueta com una referència. Ens fan preguntes moltes vegades a la formació, no? I és bo que s'ha explicat, que s'ha explicat que els que estan apartats per fer l'ús no es poden fer aquelles obres mínimes, etcètera. I si no estan apartats, també si tenim de vindre. També els altres, és a dir, que allà se'n fer igual i el pilot posi les transitòries i expliqui com s'ha de fer l'adaptació del planejament i aquells que tenen plans especials que han de fer. És a dir, no apareixen aquells que diguéssim que no ha fet un pla especial i que no ha fet res encara, perquè estan parlant de les plans especials, poden seguir fent obres, diguéssim, de manteniment, conservació, reparació. Això és una cosa que és important que estigui clar, que no vol dir que era paralitzat. I l'altre, he dit que quan tu fas un pla especial sense ampliació de res, en allà pot justificar també, diguéssim, de l'estació del municipi en aquell moment. I que com que no admissin a les ampliacions i actua sencerament. És a dir, qualsevol ampliació ha de complir tot, espai de bordes... Hola, jo soc Ana Maria, soc directora d'Ordenació Turística. Com que parlava d'eficiència energètica, crec que molts vosaltres ho sabeu, perquè s'està passant de pressió, però sortirà d'aquí a poc una ordre de subvencions que ve del Fons Next Generation específicament per a l'eficiència energètica en establiments turístics. Crec que d'aquí un mes, un mes i un mes. Però ja això, una altra vegada. I el que fa, el que comentava, ens agradaria saber si cert que ho tenen els controladors. Nosaltres vam fer específicament una pregunta sobre la identificació al Ministeri i vam tenir resposta. Intentarem tornar-hi, però la resposta no vam tenir ni resposta ni clara ni... Hola, molt bé. Jo només no m'ho he dit. Ara la pregunta que us volia dir, que ho he acabat per explicar que la Marta ha fet el projecte de càmping, també ha fet un treball que ha durat a mirar les activitats de càmping, que estan definides en el PDU, a la norma Philips, i ara trobeu els documents que no han fet la volta de la Generalitat, i ja que per la norma Generalitat, per la que ja són recomanacions, són directrius, no són pas més, quan hi ha les deficiències, tota cosa que quan som treballant.
Bon dia, em sembla que no, o sigui, no. Us volia preguntar si tenim previst alguna modificació del document, o un aclariment, etcètera. De moment no s'ha plantejat cap modificació del document. Nosaltres el que ens agradaria de fer és començar a veure adaptacions dels plantejaments i quan us hi afronteu potser sí que haurem d'arreglar alguna cosa, però és que de moment no hem, sembla que n'hem sentit a parlar d'una o de dues. No n'hem sentit a parlar de més. I per tant ens sembla que, clar, que amb aquests documents sabem que són deures pels ajuntaments. Aquí se us ha dit que potser tindreu una línia d'ajuda per poder-ho fer. No creiem que hagin de ser documents molt, molt complicats, perquè tampoc el que fem... En aquest, el document sembla que parla de moltes coses, però són aquelles coses que quasi tot sabem, eh? No ens posarem a dir que la línia del RIC i ens posarem a l'altament d'un roc i una ermita i que, a més a més, un pendent del 30%. Per tant, trobar els llocs aptes per trobar els càmpings no és tan complicat. És una simple modificació del pla que ajusti una mica. I després és allò, els municipis que teniu molts càmpings, doncs potser podeu justificar que en fareu molt pocs més o si els feu els fareu petits. Els municipis que són molt dependents, potser no té massa lògica que aneu dient que tindreu càmpings de 15 hectàrees perquè ja us hi cabran. I potser és aquelles coses que es pot posar algun tipus de limitació també, depèn del model que es tingui i que es vulgui anar, però no creiem que siguin documents tan, tan complicats com a vegades sembla de llegir-se. Perquè, clar, com que hem escrit tot el que diu la llei d'urbanisme, de la racionalitat, de tenir en compte de fer, però al final és que el que hem fet és fer gairebé mitja modificació pel pla director, per dir-ho d'alguna manera. Només seguint aquelles pautes, només aquelles fitxes, gairebé una modificació de pla. Ens falta el dibuix concret de cada pla, que vosaltres us coneixeu als municipis. Jo crec que no és tan complicada ni tan llarga de fer. I que, a més, amb aquestes bases que estan molt col·locades amb aquestes directrius, com ha dit la Sílvia també, que ella és, que a més hi ha totes les recomanacions ambientals, el document va passar el seu tràmit ambiental. Per tant, per dir-ho d'alguna manera, aquest document ha de servir per fer més planeres i més fàcils tant la tramitació ambiental com l'urbanística, aquestes modificacions. És una mica anar seguint el guió i redactar un document que no ha de ser tan complicat i que segurament ens ajudarà doncs, a poder començar amb una mica el que es queixa moltes vegades des de la Federació de Càmpings, no? I com que ells sempre van amb presses, són excessivament dinàmics a vegades, van fent canvis en els seus càmpings, si no comencen a fer plans especials i no comencen a tenir clares les coses, al final, si no se'ls facilita des dels ajuntaments el com, el que ens trobem és que acaben fent les coses per la porta del darrere, perquè tots els hi fa molt complex. I jo crec que hem de desmitificar aquestes modificacions de pla per adaptar-se al pla director. Crec que mig camí està fet amb el propi pla director. Hi ha una tràmit ambiental fet, per tant ja s'han mirat moltes coses. I hi ha un guió, que és el que t'has de mirar, és d'anar i jo això ho vaig passar, jo també vaig dir, i surt. I per tant, jo us encoratjo que us hi pugeu, no ha de ser massa complicat. No ha de ser massa complicat i no cal que sigui, és que una mica com deia l'arquitecte de l'escala, no cal que anem a negociar cap. Primer de dir on estan prohibits i on es poden col·locar, més o menys com han de ser els que vol el municipi o els com haurien de ser. Triem una mica, però no és, això no ha de ser tan complex. I jo crec que és un tema que hauríem d'afrontar, perquè és que si no tenim un sector que moltes vegades està complicat. I aquí també tenim l'alcalde Sastre, que ha intentat adaptar-se el temps des de la itinerat. I ara no sé què, endavant o darrere, perquè segurament buscam un document massa concret. Buscam un document que potser està per a tots els canvis, jo triaré per la dreta i jo triaré per l'esquerra, escolta. Deixa't estar de si t'ampliaràs 5.300 metres o en ampliaràs 5.100. No és això el que ha d'haver una modificació del pla. Una modificació del pla ha de ser una mica més genèrica. I si no som capaços de fer uns documents una mica més genèrics, sí que ens emboliquem amb algun possible. Perquè llavors sí que hem de posar d'acord tots els establiments de càmping. I llavors és impossible. És impossible, perquè n'hi ha un que té una situació que avui no està per fer cap inversió, no el vinguis a preguntar, i jo sé per allà un altre que va ampliar. Això és impossible.
Per tant, hem de fer documents més genèrics. I jo crec que sí, amb un llibre és fàcil. I si anem a buscar algú concret i no ens en sortirem. I si un municipi com Blanes se n'ha de sortir a provar un poc tots els càmpings o fruits preferents? I no ho hem confiat com hi hem fet, que això sí que va ser complicat. I van tenir l'informe favorable de l'ACA de com ho havien regulat. Vull dir que hi ha situacions que hi ha algú que ja ens ha fet el camí. I per tant, potser sí que el que hauríem de fer nosaltres és si comencem a tenir-ne, posar alguns exemples a disposició, però ens agradaria poder-ne trobar algú per poder parlar-ne i poder-lo posar a disposició com a exemple. Així també s'animés a tothom a veure que ens agrada. Fins aquí, jo ja no sé què més es pot comentar. Per tant, hi ha cap més pregunta, penso, no ens hem dit molt gran. Es vol a la sala. Ho deixem aquí, moltes gràcies. Encarem les gràcies, sobretot, al propietari d'aquest càmping que ens ha facilitat l'espai. I que ens va tenir aquí. Gràcies. I seguim deixant-nos-ho. Gràcies. Thank you.